Moltes gràcies, senyor president. Bueno, primer que res, saludar a Isabel Bonich i a Pablo Casado i una volta saludats passem a parlar de l'agricultura valenciana, que és de lo que mos paguen. Diu que n'hi ha alguns que parlarien tot el dia de l'actualitat, però l'actualitat és interessant, però si mos paguen per a parlar de la nostra citricultura, alguns estan 6 minuts parlant i ni una sola proposta sobre la situació actual de la citricultura valenciana. Igual és perquè tenen allò del sentiment de culpa aquell, de deixar passar ells en el seu vot, del seu partit, totes les taronges que vinguen de Sud-àfrica i de Mercosur. Clar, el sentiment de culpa els agarra ben fort i a partir d'ahir són incapaços de dir res. Jo volia acabar parlant de la situació al camp de la nostra citricultura. Quan vaig entrar de diputat, quan anava pels carrers de la Marina, de la Safor o de les Riberes, venia molta gent que se m'acostava i ens deien que si teníem alguna cosa a veure en política, que per l'amor de Déu que farem alguna cosa per la situació dels collidors i de la gent que treballa als almacens de la citricultura valenciana. Per desgràcia, la situació encara és molt dolenta, però volem dir que avui és el dia que gràcies al treball que s'ha fet políticament des d'aquestes Corts i el treball conjunt d'inspecció tant de la Generalitat, de la Vora, com del Govern d'Espanya, s'està aconseguint, i a les sancions que s'ha imposat a alguns pirates que estaven explotant als treballadors i treballadores, s'està aconseguint un millor nivell de la situació laboral al camp i ara, per sort, ja no es parla tan malament d'aquestes coses, perquè alguns es veus que han plantat l'orella en veure com si no fem el que toca, doncs anirem a per ells. Cal dignificar la situació laboral dels treballadors i treballadores. Cal afirmar i fer complir els convenis col·lectius. Cal augmentar i continuar imposant sancions i cal augmentar les inspeccions en els magatzems i sobre els bancals. Cal fer més cas tant als collidors com a la gent dels magatzems. Jo vull agrair públicament a les dones que van vindre ací, a les dones collidores i a les dones dels almacens que van vindre ací a explicar la seva situació laboral d'abús. Vull agrair a UGT i a Comissions Obreres la feina que estan fent en pos d'aquestes persones i perquè, per desgràcia, la dreta valenciana continua burlant-se d'ells i continua dient en cada intervenció que queixar-se de la situació laboral és burlar-se del camp valencià i anar contra el sector. No, però el sector també són els treballadors, senyories. Volem parlar també de la importància de l'aigua. Es plou un 20% menys en els últims 40 anys a la nostra terra. Si no apostem per la citricultura ecològica, si no apostem per una gestió de l'aigua més eficaç, estem totalment perduts. Alguns ací han vingut, com el partit Vox, a parlar a la seva neura contra l'agricultura ecològica. Podríem veure des del seu partit i des d'Hazte Oír qui són aquells que han posat diners per a que Vox existisca, qui són aquells que manen en el Corte Inglés, en el Pozo, què fa aquesta gent de les seves empreses amb els nostres productes, qui són empreses com aquella que va vindre allí a la comissió a dir, evidentment, van vindre amb molt bona disposició, van col·laborar, és molt simpàtica i col·laboradora amb el sector, però van deixar molt clar que ells porten les taronges de Sud-àfrica i que per política d'empresa, per ideologia, no comercialitzen amb productes ecològics. Això és contra la que ens hem de veure dia a dia per a poder superar la situació que està en el nostre camp. Moltes gràcies a tots i totes els que han col·laborat en aquest dictamen. Moltes gràcies, senyoria.